A dalt, com si féssim de la porta, a dalt, hi havia una sala molt gran que hi havia una biblioteca, que per cert aquella biblioteca l'havien format amb diners dels nanos que portàvem cada setmana, o cada 15 dies, no me'n recordo ja, que ha passat tants anys això. Un relet, 25 cèntims de l'època, que seria una quarta part d'un euro. I amb aquell relet es recollien els diners. A la classe hi havia una persona, una noia, un noi, depèn del que li tocava, que recollia aquells diners i anaven amb una professora a canviar els relets per pessetes, per no haver tan carregat de monedes. I aleshores anaven i compraven llibres. És a dir, que aquella biblioteca estava formada, quan jo vaig ser-hi, per 1.100 i pico de llibres, comprats pels nanos, com si diguéssim, pels diners que portaven els nanos, perquè l'Ajuntament sempre ha sigut pobre i només em donava pel menjar i pel berenar i poca cosa més. Ens donaven les llibretes, eren de paper blanc i llapis, però no teníem ni bolígrafo, que no existien, ni estilogràfiques sí, però no ens en deixaven tenir. No fèiem res amb tinta, tot ho fèiem amb llapis.